Bé, és a dir, seguim amb la nostra puntualitat britànica. Ara li toca parlar al Jou Vilaclara, que és, bueno, a part de ser molt conegut, és llicenciat en Ciències Físiques per la Universitat de Barcelona, i va treballar primer al principi al Servei de Protecció i de Medi Ambient del Departament de Medi Ambient, i des de la seva creació, des del primer dia de la nova època del Servei Meteorològic de Catalunya, que va ser el juliol de 1996. Des del 2018 és el seu director. Amb les notes que ell m'ha passat, que són les que llegeixo, és a dir, no ho diu, però jo sí que ho vull recordar, que va treballar a TV3 i a Televisió Espanyola de Catalunya com a home del temps durant uns quants anys. No sé si ha sortit guanyant amb el canvi o no. Endavant, Eliseu. Moltes gràcies, Joan. Deies que vaig estar al Servei Meteorològic des del primer dia, jo diria des de anys abans, perquè el 92 vaig anar a Medi Ambient, en el Servei de Protecció de l'Ambient Atmosfèric, i allà va ser el germen d'on va sorgir el 96 aquesta recuperació del Servei Meteorològic. Per tant, podríem dir que vaig ser-hi fins i tot abans que comencés, la qual cosa, doncs, evidentment em va fer una il·lusió molt especial poder viure aquesta recuperació. Bé, abans que res, i tot i que ja ho he dit a la presentació d'aquestes sessions de tarda, torno a agrair a l'IEC i a la CAMP que m'hagueu convidat a fer aquesta xerrada. No seré tan endreçat i tan creient amb el que havíeu demanat vosaltres com han estat els meus companys. M'havíeu demanat de fer una mica una analogia entre aquella primera etapa i aquesta etapa actual del Servei Meteorològic pel que fa a la predicció i a la comunicació de la predicció meteorològica, i potser no m'hauré ajustat del tot el que em demanàveu, perquè ja m'ha passat més d'una vegada que quan em proposen una xerrada aquesta va evolucionant una mica sola, pren vida pròpia, i al final quan te n'adones de el que està sortint ja és difícil de portar-li la contrària, i al final dius, potser no ha sortit ben bé el que em demanaven, però bé, espero que com a mínim hagi sortit una cosa que pugui tenir un cert interès, no? Ara, si de cas, compartiré pantalla. Jo el primer que volia plantejar és dir, com ha canviat la predicció meteorològica des de 1921 fins al 2021? Clar, la resposta en aquesta pregunta és que ha canviat moltíssim. No? D'una banda, ha canviat molt el coneixement dels processos físics que tenen lloc a l'atmosfera. En paral·lel, aquest major coneixement dels processos físics han anat millorant les tècniques per poder resoldre les equacions que governen l'evolució i l'estat de l'atmosfera, i per tant poder anar cap a aquesta predicció numèrica, aquestes simulacions numèriques del temps, que és la forma en la que es fa el pronòstic del temps a l'actualitat. El primer que va fer un intent de resoldre a mà les equacions necessàries per poder saber com evolucionaria l'atmosfera va ser Richardson, el 1920, i es va donar que, evidentment, fer-ho a mà, doncs, trigava molt més temps per resoldre les equacions que no pas el temps endavant que volia pronosticar, i per tant va tenir un somni que era crear una màquina, la màquina del temps, que és la que reprodueix aquest gravat antic i que la gent del món de la meteorologia coneix molt bé, i que és una màquina en la qual hi ha, no els podem comptar, però figura que hi ha 64.000 persones, no sé si meteoròlegs o matemàtics, que es dediquen a resoldre totes les equacions necessàries per poder fer una predicció numèrica del temps, amb un director d'orquestra que hi ha aquí al mig, que els va dient a cadascú el que han de fer perquè facin la feina de manera endreçada, no? Evidentment, això era un somni que no es va poder dur a la realitat. A partir d'aquí van aparèixer els ordinadors capaços de començar a fer simulacions numèriques amb prou velocitat. Això va ser cap al 1950, i cap al 1970 ja aquests ordinadors van començar a tenir prou velocitat de càlcul com per poder començar
oferir prediccions numèriques del temps, és a dir, com evolucionarà l'atmosfera a partir d'una situació inicial. Però ara em permetreu fer una digressió que m'aniré una miqueta enrere per dir, home, la predicció del temps, malgrat tot, ve de molt lluny, no? Ve de molt lluny i és la predicció local del temps que es podia fer a partir d'observacions, va molt lligada a l'agricultura i també a la pesca, però en primer lloc a l'agricultura. Els pagesos sabem tots que tenen un gran coneixement local del temps i això ha passat sempre a la història. Es considera que l'agricultura va començar al Neolític fa 10.000 anys aproximadament i hi ha, d'alguna manera, indicis, no sé si molt fiables, que cap a l'any 700 o 800 abans de Crist, és a dir, fa aproximadament 3.000 anys, va començar a produir-se o la gent va començar a ser capaç de deduir coses d'allò que veia en el cel. I, per tant, d'alguna manera podríem dir que les primeres prediccions locals i relacionades amb el que es veia en el cel van començar fa aproximadament 3.000 anys. I això amb els anys ha anat creant una cultura popular que ha arribat fins a nosaltres en forma d'aquestes conegudes dites populars que ens diuen què passarà en funció del que veiem en el cel. Si els que som aficionats o professionals de la meteorologia veiem aquesta imatge que us poso ara, el Jeroni Lorente no està per aquí, doncs segur que el primer que pensarà és dir, ui, amb aquest cel al cap de 8, 10, 12 hores segurament plourà, no? Aquests altocúmuls que donen lloc en aquelles dites de quan al cel hi ha bassetes, a la terra hi ha pastetes, o hi ha qui li diu cabretes, o hi ha qui diu cel empedrat, terra mullat, diverses variants, i com aquest, 50.000 dites més que ens relacionen el que veiem en el cel amb el que pot passar. Perquè en aquell moment era una necessitat vital saber el que passaria, sobretot relacionant-ho amb l'agricultura. I ara també enllaçaria això amb una cosa que em pregunten moltes vegades i que aquests dies encara em pregunten més, i és que com és que a Catalunya hi ha tanta afició per al temps, no només per la predicció, per l'observació, per conèixer, per tot allò que té a veure amb el temps. Per això que us he explicat fins ara, us vindria a dir que aquesta afició és universal, no? A tot arreu hi ha hagut interès sempre pel temps perquè l'home ha depengut molt del temps per l'agricultura i per la pesca, sobretot. Però sí que és veritat que a Catalunya probablement tenim més afició que en altres llocs, jo penso que per la variabilitat del temps a Catalunya. Catalunya és un país amb una orografia molt complexa, molt variada, i tots sabem que el temps està molt relacionat amb l'orografia. El fet de viure en un país amb muntanyes de 3.000 metres al nord, amb un mar càlid tancat al costat, amb una zona plana, amb característiques una mica continentals, com és a Ponent, el fet de tenir aquest país tan divers fa que en un mateix dia puguem tenir temps molt diferents als diferents llocs del país, no? I que també tinguem un temps molt diferent en funció de l'estació en la qual ens trobem, perquè estem en una latitud més o menys a meitat de camí entre el Pol Nord i l'Equador, per tant, hi ha molta estacionalitat i el temps canvia molt al llarg de l'any. I a la Mediterrània, encara més, encara diria més, el temps també canvia molt d'un any per l'altre. Canvi climàtic a part. El temps pot ser molt diferent un any de l'any següent. Tota aquesta variabilitat jo crec que és una de les coses que fa que tinguem molta afició a Catalunya per la meteorologia, per aquesta capacitat d'observar en un mateix dia moltíssims tipus de temps diferents, no? Però bé, una cosa que sí que ja hi havia el 1921 i ara continua sent-hi i evidentment molt millorada i que és necessària per anar més enllà d'aquesta observació del cel i treure conclusions del que pot passar. És a dir, si el que volem fer és una predicció en una zona més extensa i una predicció més acurada, el que necessitem de manera, diguem,
ineludible és tenir una bona anàlisi meteorològica, és a dir, saber de quin punt partim. I això ho sabem força bé ara, tenim anàlisis meteorològics molt acurats, i ja ho sabien el 1921, encara que no fossin tan acurats, i que només tinguessin una situació en superfície, un mapa isobàric en superfície, però ja ho sabien. En canvi, si ens n'haguéssim anat 100 anys més enrere, el 1821, per exemple, això no ho tenien. I no ho tenien perquè el 1821, 100 anys enrere del naixement del Servei Meteorològic, doncs no hi havia comunicació en temps real entre els diferents llocs d'Europa, posem. Si algú estava a Lisboa i estava plovent i aquesta pluja corresponia a un front, a una baixa atlàntica, que com que acostumen a moure's de oest a est, progressava cap aquí, probablement al cap de 30-36 hores, potser estaria plovent a Barcelona, aquesta persona que estava a Lisboa no podia venir a explicar-ho ni avisar perquè trigava més de 36 hores a anar de Lisboa a Barcelona. Per tant, era impossible poder advertir d'un canvi de temps. I això no podia passar fins que no hi hagués una comunicació en temps real entre els diferents llocs. I això quan va passar? Doncs això va passar no gaire més enllà d'aquest 1821. La dècada de 1830, diferents iniciatives, diferents inventors d'arreu del món van anar, entre ells el més conegut Morse, van inventar el telègraf. I el telègraf, que potser hi ha gent que no ho relaciona molt amb la meteorologia, el telègraf és la base de la meteorologia moderna, perquè és l'aparell que, a base de fils en un primer moment, connectant diferents llocs, ens va permetre tenir comunicació en temps real i que sapiguéssim com estava el temps, que ja s'estava observant des del segle XVIII, però que no podíem saber què estava observant la resta del món. Doncs a partir de la invenció del telègraf vam poder començar a saber què passava als altres llocs. Cap al 1850 es va començar a utilitzar de forma bastant àmplia, fins al punt que el 1858 ja hi havia el primer cable subterrani sota l'Atlàntic que connectava Europa amb Amèrica i érem capaços de connectar en temps real amb Amèrica. Això va anar evolucionant. El 1896 va aparèixer la radiotelegrafia, ja no necessitàvem tirar cables, ja podíem fer-ho amb ones de ràdio. I a principis del segle XX va aparèixer el teletip, que ja no eren només uns impulsos elèctrics que havíem de convertir en dades, sinó que ja directament podíem enviar missatges escrits. I això, que havia passat bastants anys abans, a l'època de la primera etapa del Servei Meteorològic, ja ho tenien i, per tant, podien tenir anàlisis meteorològiques com aquesta que veiem aquí. No? En aquest mapa de l'esquerra veiem un mapa que és una anàlisi isobàrica, la situació actual de la pressió atmosfèrica a nivell de superfície a Europa. I aquí sota doncs, tenim doncs, un comentari del que passa, un mapa, a més, amb força detall, de 2 mil·libars en 2 mil·libars, o de 2 hectopascals en 2 hectopascals, que moltes vegades els mapes que dibuixem ara fins i tot no els dibuixem amb tanta precisió. I al costat doncs, tenim una situació actual del temps a Catalunya. I això com era possible? Pel que dèiem, perquè aquesta foto és una foto que m'agrada molt d'aquell servei meteorològic perquè és la foto dels radiotelegrafistes. I els radiotelegrafistes dels anys 20 eren els que anaven anotant i anaven rebent la informació d'arreu d'Europa que podien traduir en informació que plotejada sobre un mapa doncs, permetia tenir una anàlisi meteorològica. Amb una anàlisi meteorològica ja es poden fer moltes coses. Tant és així que al cap de no gaire temps de començar el servei meteorològic, va començar el 1921, com sabeu, doncs el 16 d'octubre de 1922 es va publicar la primera predicció del Servei Meteorològic de Catalunya. Ja no apareix només la situació isobàrica, que torna a sortir amb molt de detall, sinó que ja
apareixen mapes d'anomalia tèrmica, de situació 2.000 metres, de tendència baromètrica, i fan una predicció que fins i tot li atorguen un grau de probabilitat, molt probable. No sé si ho podeu llegir, però aquí posa molt probable. La predicció, evidentment, és molt somera, és molt generalista. Parla de pluges generals en abundància, tendència al fred i marejada grossa al mar. Però parla de probabilitat i fins i tot parla d'una cosa que ni tan sols fem sempre ara, que és la confirmació de la previsió. Diu, s'ha confirmat la previsió. És a dir, a més, miraven si allò que s'havia pronosticat havia passat de debò, que és la millor manera per anar millorant. Clar, amb un mapa isobàric de superfície molta cosa no es pot fer, però sí que es poden fer coses. Què es pot fer? Es pot fer una certa extrapolació del moviment d'oest a est que tenen les depressions. S'havien fet doncs, estudis dels camins que segueixen més sovint les depressions per poder, a partir d'un mapa d'aquests tan simple, doncs, saber quin és el temps que podia fer les properes hores. La direcció de desplaçament d'una depressió seguint la direcció de les isòbares en el sector càlid. Això quan es van començar a dibuixar fronts. En aquesta època, Viernes estava acabant de construir la seva teoria de les depressions frontals, quan ja van poder començar a dibuixar-se fronts en els mapes del temps. Van aparèixer també tècniques molt, diríem, molt rudimentàries per saber a quina velocitat es podia desplaçar un front en funció del gradient de pressió davant i darrere del front. A mi encara als principis dels anys 80, el professor Manuel Puigcerver, que abans ha estat anomenat avui, doncs encara a classe de meteorologia ens ensenyava, tot i que ja no es feia servir de manera operativa, però encara ens ensenyava com sobre un mapa isobàric i amb un regle i mesurant el gradient de la pressió davant i darrere del front podíem arribar a trobar aproximadament a quina velocitat es desplaçava. Una altra de les tècniques que utilitzaven en aquella època era el ploteig de les isalobares, que no s'han de confondre amb les isobares, són les línies que uneixen els punts amb la mateixa tendència baromètrica, és a dir, allà on hi ha un canvi de pressió igual. Saber a quins llocs la pressió està baixant i a quins llocs està pujant també és un altre element de molta ajuda per poder saber cap on es belluga qualsevol centre d'acció atmosfèric. No? I tot i que això és posterior, aquest llibre d'Elementos de Meteorologia és de 1943, és posterior a la primera etapa del Servei Meteorològic, però sí que us l'he volgut posar perquè d'alguna manera doncs, hi ha una explicació amb lletra de Fontserè d'aquest art de la predicció, que en aquell moment era un art, i que es titula Los criterios de previsión, us la llegeixo un momentet, i diu, cada predictor juzga a su manera el conjunto de los datos que le presenta la carta del tiempo. Podría decirse que hay tantos criterios de predicción como predictores. Además, la premura con que ha de hacerse este trabajo no deja espacio a muchas disquisiciones y aun cuando existen reglas concretas para llevarlo a cabo, las más de las veces el buen sentido y el golpe de vista han de suplir los procedimientos sabios. I continua, però és perquè us feu una mica d'idea de com es feien les prediccions en aquella època. No? Hi havia una part d'art de cadascun dels predictors. Quina difusió es feia? La difusió que es feia en aquell moment de la predicció doncs era bastant escassa. D'una banda, les cartes del temps, semblants a aquelles que heu vist abans, doncs contenien una petita predicció. Aquestes cartes eren trameses i exhibides a molts centres oficials. S'explicava, es transmetia per telèfon, s'exposava a les estacions telefòniques de la Mancomunitat. Es van fer també previsions per l'aviació que s'enviaven a les companyies aèries i el moment estel·lar, diríem, de la comunicació, de la predicció, es va produir a partir de 1927, quan van començar a radiar-se, a emetre's per ràdio, les prediccions. Aquí teniu un exemple d'una predicció per a l'aviació, per la línia, aquesta és de 1928, la línia Barcelona-Madrid, i el que es feia en aquell moment doncs, era agafar totes les estacions meteorològiques que més o menys caien en la línia
d'aquests vols s'observaven, se notaven les observacions en superfície i alguna cosa que hi havia en alçada, als llocs on es feien els globus pilot que es llançava en aquella època, que no era com els radiosondes actuals, doncs en aquell moment tenien Barcelona, Tortosa i Madrid amb algunes dades de vent superior. I amb això doncs, feien una representació de tota la línia Barcelona-Madrid amb els vents superiors que es podien trobar només en tres punts, però era millor que no pas tenir res, i fins i tot un perfil del trajecte amb núvols que extreien de les observacions en superfície de les estacions més properes. La predicció tampoc era molt detallada, diu, sin variación importante, però bé, era una primera predicció que utilitzaven les línies aèries. Us deia que el moment estel·lar és el 1927, aquí hi ha un retall de l'avantguàrdia d'aquella època en la que podeu veure que anuncia la programació de Ràdio Barcelona i que explica doncs, que a les 11 hi ha el part de Servicio Meteorológico de Catalunya, està del tiempo en Europa, Espanya i Catalunya, que n'hi ha un altre a les 18:50, perdó, boletín del Servicio Meteorológico de Catalunya, i un altre a les 9, a les 21 hores, part del Servicio Meteorológico de Catalunya, està del tiempo en Europa, Espanya i Catalunya. Això és un exemple perquè veieu el detall i l'extensió que tenien aquestes cròniques de Ràdio Barcelona. No les tenim gravades en veu, tenim la que ens va passar el Toni Roca abans d'ahir quan li van lliurar la medalla d'honor, però les cròniques no les tenim, però sí que en tenim moltes de transcrites. Aquí, evidentment, no ho llegirem perquè es faria tard i en algun moment la lletra costa una mica de llegir, però tenia una primera part d'una descripció general a nivell d'Europa de la situació meteorològica. Parla també d'Escandinàvia. Després venia una part de l'àmbit mediterrani, també extensa, de com estava la situació en tot l'àmbit mediterrani. Parla del Golf de València, parla d'Argèlia. Una tercera part en la qual hi ha més detall de Catalunya, del temps passat, del temps actual, de quantitats de pluja que havien caigut, 19 a Manresa, 17 a Barcelona. Una quarta part on hi havia dades concretes de Barcelona, amb la pressió, amb l'estat del cel, la cobertura del cel, que no es feia amb octes, sinó amb desenes parts, tres desenes cobertes, tipus de núvols, estat de la mar i dades de vent a diferents altituds, fins a 5.000 metres, gràcies al llançament dels globus pilot. I una última part, que hi era una predicció general per Catalunya, i, curiosament, podeu veure, aquí estem a 1928, amb la qual cosa estem a la dictadura de Primo de Rivera, i per això aquestes cròniques eren en castellà, però com que ja estem cap al final de la dictadura, podeu veure que la nota, l'avís als mariners i l'avís als pagesos està escrit en català, perquè els pagesos i els mariners demanaven que això es fes en català i es va aconseguir doncs, que deixessin com a mínim la predicció per mariners i per pagesos en català. Està signada pel Joaquim Febrer, que veieu que té una lletra complicada. Només a títol de curiositat us passo la següent, que està escrita pel mateix Fontserè, i ja veieu que la lletra doncs, era bastant... Abans deia algú abans meu que Fontserè era molt detallista, molt delicat, que feia les coses molt bé, també escrivia molt bé i les seves cròniques s'entenien perfectament. No? Què fem avui? Doncs avui, clar, fem molts productes diferents, tenim molts canals de difusió, la ràdio ja veieu que no és que hagi millorat especialment, perquè les cròniques que sentim avui per la ràdio no tenen tota la informació aquesta que veiem aquí, però en canvi tenim informació als diaris. En aquell moment els diaris publicaven dades meteorològiques, alguns d'ells, però no prediccions, perquè no tenia gaire sentit que una cosa que es publicava l'endemà amb prediccions que difícilment arribaven a 24 hores no tenia molt sentit posar-les a la premsa. Però clar, ara sí, ara tenim diaris amb informació, tenim, ja ho sabeu, tot el món d'internet, tenim les apps, tenim les xarxes socials, tenim webs on és molt fàcil trobar la informació meteorològica i quins productes posem avui en dia? Doncs, els passaré ràpid perquè n'hi ha molts, però perquè us feu una idea de tota la feina que fem cada dia. Bueno, alguna d'ella no la fem cada dia, però la majoria sí. Butlletí meteorològic general a 3 dies vista,
una predicció comarcal per cada capital de comarca. Eliseu, et falta Sí. molt? Sí, però intentaré córrer. Ja he vist Val. l'hora i no entenc com ha passat el temps o què ha passat. Intentaré córrer una mica, doncs, predicció específica pel Pirineu, predicció per platges, predicció a mar obert directament de model meteorològic, avisos de situació meteorològica de perill adreçats especialment a protecció civil, prediccions específiques per episodis de contaminació, per incendis forestals, per alguns events específics pels quals ens demanen, productes audiovisuals per ràdios i televisions locals, etc etc. I aquesta penso que és molt il·lustrativa de la força d'Internet i de les xarxes socials, que es veu, doncs, l'evolució del nombre de seguidors a Twitter any rere any. En aquest moment ja estem per sobre dels 280.000 seguidors i aquest nombre enorme de 120 milions de pàgines web visitades cada any, que és la web més visitada de la Generalitat, perquè es fa una idea de, clar, la diferència de difusió que podem tenir avui respecte a aquell moment. Em saltaré això perquè no tinc prou temps i saltaré a una cosa amb la que volia acabar, que no és predicció, però crec que és bona. A mi m'agrada ensenyar-la. Seria més camp del Marc Prohom, que ha parlat abans, però us l'ensenyo, que és una comparació entre el temporal de gener de 2020, aquell que tothom li diu Glòria, a mi no m'agrada gaire, m'agrada més dir-li de Santa Agnès, com es feia habitualment a Catalunya, que els temporals s'anomenaven pel sant del dia i no per algú forani que posa noms a les depressions, però en tot cas aquesta és un mapa de la pluja caiguda entre el 19 i el 23 de gener del 20, en aquell gran temporal, on vam arribar a superar els 500 litres amb algun raconet de l'Alt Empordà, i com que gairebé sempre, per molt que tinguem canvi climàtic, encara gairebé sempre, si busquem en el passat, trobem que allò que ens sembla extraordinari ja ha passat abans, doncs vam anar buscant i ens va sorprendre que vam trobar, buscàvem temporals d'hivern, perquè, clar, a la tardor són més habituals, però a l'hivern no. Vam buscar l'hivern i vam trobar aquest temporal del 13 al 21 de desembre de l'any 32, també d'hivern, amb dades del Servei Meteorològic de Catalunya. Clar, el Servei Meteorològic de Catalunya d'aquell moment no va fer aquest mapa perquè no tenia la tècnica d'interpolació que fem servir nosaltres ni la manera de fer un mapa tan bonic fet amb ordinador i, a més, no tenien les dades al cap de mitja hora com les tenim ara. Les tenien al cap d'un dia, una setmana, en algun cas un mes més tard. Però recollint totes aquelles dades i representant-les amb les eines que tenim ara, hem pogut construir un mapa ni més ni menys que amb 244 pluviòmetres manuals. Imagineu quina xarxa hi havia en aquells moments que un cop reconstruïda i representada amb la capacitat que tenim ara de representar, doncs hem trobat un temporal que, francament, pel que fa a quantitats i distribució de pluja, s'assembla moltíssim. Era només perquè us fessin una idea de la feina que es va fer en aquella primera etapa del Servei Meteorològic i la potència que tenia. I com que veig que és l'hora i no vull que em renyeu, doncs m'he saltat alguna cosa, però volia acabar amb aquesta perquè la trobo molt significativa. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. No hi ha preguntes, però sí que hi ha uns quants comentaris. En particular, la Eva Oriol confirma que en el curs 68-69 amb ella li va tocar fer previsions a mà a classe del doctor Puigcerdé. Després fa un record per a Jaime Martín, que era el vigent del Tiempo de Ràdio Barcelona, sí. I es queixa de que avui en dia hi ha masses prediccions a les xarxes, se'n troben masses prediccions, però cap d'elles diu, sí, és a dir, com obtenen les dades i d'on surten. És una de les diapositives que m'he saltat perquè ja m'estaven renyant i sí, evidentment en tenia una, ara no cal que us l'ensenyi perquè només era de texta, però sí que una de les coses que posava com a reptes de la comunicació actual era el fet aquest de la invasió d'informació a les xarxes socials, d'aquestes llums i ombres, perquè, evidentment, les xarxes socials estan molt bé, com deia
No, no, no era d'aquí, ara m'estava confonent amb un altre lloc, però que es pot rebre molta informació meteorològica per les xarxes socials i difondre-la, però està ple de gent que es dedica doncs, a posar prediccions catastrofistes, hi ha molt groguisme, hi ha molta contaminació meteorològica a les xarxes. I aquesta diapo que m'he saltat i que parlava una mica d'això, de les llums i les ombres de les xarxes socials, acabava dient que els predictors del Servei Meteorològic de Catalunya, d'alguna manera, els hem de mantenir, o ja es mantenen ells perquè són molt bons professionals, es manté una certa bombolla el més aïllada possible d'aquesta contaminació, perquè de vegades, si ens deixem portar per tot el que es veu a les xarxes, o hem de desmentir tot el que surt a les xarxes, és molt complicat. Bé, el Javier Martín Vide té un record per Francisco Salvá Campillo, que és un dels grans impulsors del telègraf, i cosa que ha rebut és dir, un reconeixement per part de la IEEE, que li ha anomenat com una milestone. Sí, Salvà i Campillo va començar a mesurar la temperatura al carrer Petritxol a 1780 i el 1960, bastants anys després, vaig néixer jo al carrer Petritxol, pràcticament al mateix lloc. No sé si era una predestinació, però em va tocar néixer al lloc on Salvà i Campillo havia començat el 1780 a prendre dades. També el Javier Martín Vide es queixa de que el propi IEC i la Societat Catalana de Geografia han apostat pels nous noms de les depressions i de les tempestes, és a dir, oblidant de la tradició catalana. I Sí. al final, la Maria Àngels García Bach diu, pregunta, diu, tinc entès que l'efecte del Mediterrani complica molt la predicció del temps a Catalunya, que els Estats Units ho tenen molt més fàcil. Sí, això és evident. No, no és una defensa. No és una defensa, però certament i en un moment donat he comentat, no, la situació on es troba Catalunya, al costat d'un mar que s'escalfa molt a l'estiu i que té una gran quantitat d'energia que allibera la tardor, unes muntanyes de 3.000 metres que ens protegeixen de les entrades fredes però que alhora acceleren les entrades de tramuntana, zones ciclogenètiques com el Golf de Gènova i el Golf de València. És a dir, tenim realment una situació, tot allò que ens arriba de l'oest moltes vegades arriba absolutament desgastat i sense precipitació. Jo recordo la primera vegada que vaig utilitzar el satèl·lit Meteosat del 1985 a TV3, 86, perdó, 1986 a TV3, la primera vegada que vaig veure el satèl·lit Meteosat va ser un drama, perquè vèiem un front enorme atlàntic que s'estava acostant a Portugal i dèiem això, quan arribi aquí, bueno, clar, plourà, demà passat plourà, i te n'anaves a dormir a casa, tornaves l'endemà, i el front aquell estava arribant a Catalunya i amb prou feines veies cap núvol, deies què ha passat. Clar, quan només treballaves amb mapes i veies el front, no veies la magnitud que tenia, però quan el veies amb els teus propis ulls, deies, home, no pot ser, això arribarà i farà ploure molt. I no era així, no? Estem en un lloc realment complicat, estem molt complicat. Perfecte, doncs de nou moltes gràcies i ara donem la paraula al doctor Josep Calbó, que és doctor en Ciències per l'UPC, professor titular del Departament de Física de la Universitat de Girona. La seva recerca es centra en la radiació solar i infraroja atmosfèrica i en les interaccions amb núvols i aerosols. També ha desenvolupat estudis climàtics de la nuvolositat, insolació i radiació, en particular a escala de Catalunya i de la Península Ibèrica. Actualment és el president del Consell Assessor del Servei Meteorològic de Catalunya. Josep, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, Joan. Gràcies a les institucions que han organitzat aquestes jornades per recordar la figura de Fontserè. Gràcies per convidar-m'hi, especialment en Jordi Mazón, que va ser el que em va, en primer lloc, demanar que digués algunes coses sobre els núvols. I aleshores, vaig acceptar. Veurem si una mica les perspectives són les que, de la manera que he orientat a la xerrada, compleix les perspectives. No? Bé, he volgut titular la xerrada d'aquesta manera, observacions i estudis, per presentar algunes de les coses que hem anat fent nosaltres, el nostre grup, sobretot,
perquè són les que conec directament, i posar-les en relació una miqueta a les que Ponsarè deia o havia fet en el seu moment, no? Primer de tot he pensat, bueno, per què demanen una xerrada sobre els núvols en aquest context, no? de recordar el Ponsarè, no? Bueno, clar, després d'escoltar les xerrades de l'altre dia i també les d'avui, no? Doncs sembla bastant evident, no? Perquè s'ha vist que Ponsarè va conrear un munt d'àmbits de la ciència, no només de la meteorologia, també d'altres, però dins de la meteorologia també va conrear o va ser especialista o va treballar en un munt d'especialitats o de qüestions concretes, diguéssim, no? En un article, jo no, de història no en sé massa, però buscant una miqueta aquests dies, doncs en un article del 1970, uns mesos abans que Ponsarè morís, doncs a La Vanguardia, doncs algú va titular un article sobre ell, sobre la figura de Ponsarè, com el doctor Ponsarè, bueno, estava en castellà, el doctor Ponsarè, hombre de les nubes. Per tant, bueno, realment es pot dir que Ponsarè és una figura rellevant en el camp dels núvols, eh? I no només a nivell català, sinó també a nivell internacional. Això justifica per moltes raons, no? Evidentment, segurament no es pot separar, jo crec que és inseparable, en aquest cas, de la figura de Patxot, no? Que és el gran, diguéssim, mecenes, en aquest cas, de tots els estudis de núvols, de la pròpia secció de nefologia que es va crear dintre del Servei Meteorològic, el 22, finançada ja per Patxot, no? Em pregunto si Ponsarè hagués sigut tan rellevant en el camp dels núvols, segur que per nosaltres ho hagués estat també, no? Sense la col·laboració de Patxot, no? Però, en tot cas, fent tàndem, ells dos i alguns altres van realment portar, diguéssim, Catalunya al món en el tema dels núvols, no? Bé, aquestes seccions nefològiques van començar observacions visuals sistemàtiques dels núvols, no? En alguns llocs cada 3 hores. Molt interessant és el tema de les fotografies, no? A part de les fotografies, diguéssim, més convencionals, doncs aquestes fotografies estereoscòpiques que també va diguéssim, promoure de fer durant uns quants anys, no? I, per tant, una tècnica doncs, que amb la fotografia d'aquella època, no? Ara que tenim la fotografia digital, tot és diferent, no? Però la fotografia d'aquella època tenia bastant de mèrit o molt de mèrit, no? I, evidentment, doncs, les dues grans publicacions relacionades amb els núvols que tenen que veure amb Ponsarè, no? L'Atlas Elemental de núvols, no? Destinat sobretot a ajudar els observadors a prendre nota i a observar el màxim de correcte no possible el que són els núvols. I, evidentment, després també doncs, la participació de Catalunya, de Ponsarè i de Patxot en l'Atlas Internacional d'Estudi dels Núvols i de l'Estat del Cel, no? Amb això, doncs, per tant, es justifica que parlem una miqueta dels núvols, no? Com ho he enfocat jo? Ho he enfocat a partir d'una frase que he trobat en el discurs que Ponsarè va fer a la inauguració del curs de l'any 35 a l'Ateneu Barcelonès, del qual era president en aquell moment, si ho tinc ben entès. En aquell discurs n'he tret una frase, n'he tret més de frase, però aquí en aquell moment he tret una frase que diu així, no? Del clima i el paisatge se'n parla sovint, del cel no tant. Això ho diu, no sé si és el segon paràgraf o el tercer paràgraf d'aquell discurs, no? I una miqueta l'he treta perquè, de fet, aquesta concentració de que del cel se'n parla poc, el cel, que hi entenem el cel, és molt genèric, no? De mirar els núvols i observar-los i quantificar i mesurar i estudiar, fer recerca amb els núvols, diguéssim, se'n feia, pel que sembla, 35 relativament poca, no? O se'n feia comparada amb altres qüestions, no? Doncs també és una cosa que ha seguit passant, diria jo, una miqueta, no? I de fet, fa uns quants anys, fa 25 anys, dins del grup de recerca, jo mateix, el meu grup, vam decidir orientar-nos a fer bastanta recerca a l'entorn dels núvols, en part, sense saber, en aquell moment jo no coneixia aquest discurs, sense saber que Ponsarè havia dit tants anys abans, doncs, que realment era un àmbit que era poc, diguéssim, cobert, no?, per la recerca meteorològica, no?, evidentment, i climàtic, no?, hi havia, i s'entén, que hi siguin, doncs, un munt d'estudiosos en temes de les precipitacions, tant el clima com meteorològicament, les precipitacions, també la temperatura, com varien les climàtiques més rellevants, tota la meteorologia dinàmica, tota la meteorologia, bueno, molts àmbits, però, diguéssim, els estudis dels núvols no eren, en general, gaire, diguéssim, habituals, no?, o tubulars. Bueno, doncs això, fa 20-25 anys doncs, que el meu grup està fent coses relacionades amb els núvols, dic relacionades, perquè des de moltes òptiques diferents, i, bueno, i aquest núvol de paraules, no?, és creat automàticament a partir dels títols de la major part dels articles que he anat escrivint jo, bueno, jo el meu grup i jo, he de dir clarament, amb tot un munt de col·laboradors, durant aquests 20-25 anys, no? On la paraula que hi surt més, efectivament, és clouds, bueno, en anglès, clouds, no? Hi surt radiació, evidentment, també, hi surt sunshine, insolació,
i surt superfície, perquè la majoria de treballs són mirant des de la superfície, i surt, evidentment, els entorns geogràfics d'Ibèria, d'Espanya, de la Mediterrània, i surten observacions, etc. No? Però, bueno, una mica el context del treball. No? Ja dic, sense saber-ho, doncs, vaig constatar que la recerca sobre Google hi havia relativament poques i van enfocar la recerca cap a Google. I una mica el que us aniré a presentar ara és una mica, doncs, això, coses que hem anat fent, encara no, però decidir coses que hem anat fent i vincular-les, algunes d'elles, amb coses que ja pot ser ja l'any 35 en aquest mateix discurs. No? Bueno, primer de tot, evidentment, per molt que es fessin pocs estudis dels núvols, això no és justificació per posar-se a fer recerca en aquest tema. No? Diguéssim, quan enfoques tota la línia de recerca cap a aquest àmbit, no pots dir no, és que fins ara ningú ho feia, no? has de trobar-hi altres raonaments. No? I el raonament tampoc no pot ser només el pla estètic que té observar núvols, no? Que segurament que això ho compartim molts de nosaltres, no? Mirant imatges diverses i senzillament sortint a la natura i moltes vegades mirant el cel, els que tenim ganes de mirar-lo, i ens agrada mirar-lo i contemplar-lo, no? Evidentment, això ja és un motiu, no? Per dedicar-se a mirar el cel, doncs, el plaer que produeix, però realment per la recerca i per la ciència, quins motius tenim a hores d'ara, diguéssim, per dedicar-nos a, bueno, a mirar a conèixer més algun comportament dels núvols, no? Segurament el més important, el més rellevant, o el marc de les nostres recerques actuals, és el marc d'entendre millor o quantificar cada cop millor el balanç energètic global d'energia pels seus vincles que té amb el clima i, evidentment, el canvi climàtic. No? Les perturbacions d'aquest balanç energètic són les que provoquen el canvi climàtic. En aquest balanç energètic del clima, evidentment, els núvols hi juguen un paper molt important. No? Tant en el seu, diguéssim, tant la seva participació en el cicle de l'aigua, tant en tots els fenòmens de condensació, evaporació i les calors latents, etcètera, associades, com, sobretot, amb la seva interacció amb la radiació. I aquí és la nostra altra línia, diguéssim, o el nostre principal enfocament, no? La interacció de núvols amb la radiació, no? Com els núvols afecteixen, modifiquen la radiació solar, com absorbeixen i emeten també radiació infraroja, i, per tant, tot el que sigui coneixement climàtic i també de caracterització de la nuvolositat i de la seva interacció amb la radiació solar i atmosfèrica, doncs té el seu sentit en l'àmbit de mirar de conèixer millor el comportament del balanç global d'energia. No? També té interès, també té molt d'interès el coneixement dels núvols i sobretot la seva descripció i la seva evolució a curt termini, a mig curt termini, per la gestió de grans instal·lacions fotovoltaiques, això és més recent, diguéssim, però realment és una línia de recerca, diguéssim, aplicada, que nosaltres no hem desenvolupat, però que existeix i cada cop hi ha més, diguéssim, treballs, no?, d'entitats, empreses i de grups de recerca que es dediquen a mirar això, de tenir controlats, per dir-ho manera, els núvols que hi ha en un moment determinat i com estan movent-se i com es desplacen i com en poden provocar ombres i, per tant, canvis de producció en els sistemes fotovoltaics quan aquests són molt grans i, quan, per tant, doncs, la gestió d'aquests sistemes, aquesta informació és rellevant. També, en el començament dels nostres treballs, fa molts anys també, una de les raons per analitzar o per estudiar o per entendre millor els núvols era les qüestions vinculades específicament a la radiació ultraviolada, no? Com els núvols modifiquen. Evidentment, els núvols modifiquen la radiació que arriba a la superfície, això tots ho sabem perfectament, no? Però, bueno, quantificar aquesta modificació que tots coneixem, quantificar-la i, més a més, en particular, pel que fa a la radiació ultraviolada, que aconsegueu és la que pot tenir efectes nocius a la nostra pell i, per tant, a la nostra salut, doncs, bueno, tenia i té el seu interès. I, en particular, quan, més a més, hem de ser conscients que, a vegades, que hi hagi núvols al cel, no redueix la quantitat de radiació solar que arriba, sinó que, a vegades, la pot arribar fins i tot a incrementar, no? El que es coneix un fenomen conegut d'enhancement, d'augment de la radiació que arriba a la superfície, a vegades, en determinades condicions, en determinades disposicions dels núvols a l'atmosfera. Per tant, és una altra raó per la qual hem anat estudiant els núvols a les darrers anys. Aleshores, bueno, ja passant al tema d'observacions, com tots sabeu i com he comentat abans, doncs, ja en aquells anys del segle XX, els anys 20, etcètera, Fontserè, Patxot, altres col·laboradors, Pons, el que es diu, etcètera, van fer una sèrie, bueno, van utilitzaven la fotografia per estudiar els núvols, no? per descriure els núvols. No? Això, sincerament, jo he perdut la pista del que ha anat passant entremig, diguéssim, els anys 40, 50 i 60, no sé si hi ha hagut molt seguiment de fotografia de núvols, però sí que en un moment, quan apareix la fotografia digital, és quan el tema de la fotografia de núvols pren com un cert impuls i, de fet, nosaltres mateixos, l'any 2000, doncs, que encara que sembla que sigui molt, bueno, sí, molt d'un lloc molt prop, no? Però tot just la fotografia digital es començava, diguéssim, a fer accessible, doncs vam pensar que podríem construir, perquè ho vam fer-ho, ja sabeu que és una cosa bastant rudimentària, un dispositiu per fer fotografia de núvol, fotografia del cel,
de manera contínua, gairebé contínua. I vam comprar una càmera, diguéssim, estàndard, no? de les que eren com per vigilància, per aquest tipus de coses, les primeres càmeres digitals, així, que eren bastant voluminoses en aquell moment, la vam haver de protegir molt, no? Aquesta que protegia del fred, de la calor, de la intempèrie, de la pluja, tot això, una cúpula, diguéssim, de vidre també perquè protegir l'objectiu, un objectiu ull de peix, i vam instal·lar aquesta càmera i la vam programar perquè anés fent fotografies cada minut durant el dia, no? Té aquesta banda per a sol per protegir-la del sol directe per evitar que la foto sortís cremada, ja que no podíem variar l'exposició en aquell moment. No? Bueno, i amb això van començar a fer fotos. I això ho explico perquè és una cosa que en aquell moment era relativament nou. No? L'any 2000, quan vam posar això en marxa, hi havia una càmera comercial d'una empresa americana que no podíem, diguéssim, no teníem cap mecenes que ens permet que ens ajudés a comprar-la i, per tant, ens vam fer la nostra pròpia càmera, diguéssim. I bueno, vam començar a prendre aquestes fotografies i vam entrar també en aquest camp, que ara en diríem la visió per computador, en primer moment nosaltres en dèiem anàlisi digital d'imatges, no? per d'una imatge fotogràfica, doncs, d'una forma més o menys automàtica, doncs, treure'n la quantitat de núvols que hi ha al cel, no? Distingir la part que és un núvol de la part que no ho és. Però algoritmes relativament senzills, és a dir, que estem parlant de 20 anys, ara, actualment, això doncs, es fa amb algoritmes amb intel·ligència artificial i bueno, molt, molt sofisticat, diguéssim, nosaltres eren algoritmes senzills basats en la diferència de l'aspecte del cel, no? El blau i el blanc, doncs, els diferents, ja diré, la importància relativa de la component vermella i blava de la imatge, diguéssim, no? Bueno, i amb això, doncs, bueno, vam anar prenent imatges i tenim alguns articles publicats sobre el tractament d'imatges i bueno, vam fer alguns, diguéssim, estudis molt concrets per a la nostra situació, per a Girona, però sí que són bueno, imatges que, a diferència de les que en el moment s'havien fet, doncs, imatges de tot el cel, perquè de tot el cel, 180 graus, i ja dic minut a minut. No? Posteriorment, ja també, uns quants anys més tard, ja la fotografia digital també va avançant, vam construir encara una segona, però ja amb una càmera més petita, i per tant la vam poder posar també en una càpsula més compacta, la vam poder muntar sobre un seguidor solar, de forma que l'ombra que retaríem a la càmera ja no era d'una banda per a sol, sinó que l'ombra ja la feia només una esfera per a sol, diguéssim, en la qual perdíem menys cel, diguéssim, no? I per tant, doncs, vam seguir fent imatges del cel amb aquesta nova càmera, que també té més resolució, i amb l'avantatge que perdem molt menys cel, perquè no de banda l'ombra del sol la feia una esfera, no? I que això és presentar imatges, bueno, de dies concrets, però la qüestió és veure aquesta evolució, no? I, per últim, ara actualment sí que hem pogut ja comprar una càmera comercial perquè, bueno, perquè m'ha estat de preu, evidentment, m'ha estat molt de preu. Ara hi ha diverses marques que venen càmeres d'aquest tipus, sobretot perquè tenen un mercat interessant. Hi ha el mercat de les estacions meteorològiques, sobretot les radiomètriques, les que es dediquen a temes de radiació, però també tot aquest mercat vinculat a l'energia solar, no? Doncs aquestes càmeres, que a més, com que se li pot regular l'exposició, doncs ara actualment ens permet també fer fotos de nit. Aquestes fotografies que esteu veient aquí són fotografies nocturnes, no? Aquí es veu la lluna, on en molts casos doncs, els núvols poden estar il·luminats per darrere per la lluna, però en molts casos, quan els núvols són baixos, de fet estan il·luminats per la contaminació lumínica, diguéssim, no? per la llum que ve de la ciutat, diguéssim, no? De la ciutat de Girona. En tot cas, això vol dir que ara, des de fa 3 anys, des de que són 3 o 4 anys, tenim fotos de dia i també de nit. Actualment ja tenim doncs, una sèrie de 20 anys de fotografies del cel, de dia, doncs, aquests 20 anys, excepte algun moment que s'espatllava o que sí, però quasi 20 anys seguits, amb fotografies cada minut, i ara els últims 3 o 4 anys tenim fotografies nocturnes, no? I també les certes tècniques d'anàlisi de les imatges. Bé, ja dic, això ho poso una mica en comparació amb que en el seu moment, doncs, fa gairebé un segle, doncs, feien amb fotografia, diguéssim, convencional, que també era prou avançat en aquell moment. Altres instruments que també alguns coneixereu segur doncs, per observar el cel i que també disposem a la nostra estació és el celòmetre, no? aquest sistema làser no? Bueno, que recollim, o sigui, enviant un senyal làser i observant el seu retorn, doncs permet estimar l'altura de la base dels núvols. No? Per tant, és un mètode d'aquest sí que evidentment no existia en l'època de Fontserè i que actualment doncs, ens permet tenir molt més, diguéssim, això, no? Molt més caracteritzat el núvol i en particular la posició de la seva base. No? Amb això doncs, hem fet diversos treballs, no? I bueno, es pot analitzar bé, doncs, pot veure bé doncs, el comportament, doncs, de, per exemple, què passa amb la velocitat quan s'acosta un front càlid, per exemple, no? Que els núvols alts doncs, van baixant, no? Van fent cada cop més baixos, sense arribar als núvols ja, diguéssim, que donen la precipitació, i són núvols ja molt més baixos, o, per exemple, en un dia d'estiu, doncs, com els núvols d'evolució diurna, els núvols humidis, doncs, tenen les altures de la base, evidentment, en els llocs on s'espera que els tinguin, és a dir, el nivell de condensació per elevació o per convecció.
Lligant-ho amb allò que deia abans de la emissió ultraviolada i d'aquestes observacions de núvols, etcètera, i dels efectes dels núvols amb la radiació, doncs, bueno, diversos treballs que hem fet en relació a la radiació ultraviolada dels núvols, potser els més interessants són aquests que parlen de l'enhancement, no? Del fet de que a vegades quan hi ha núvols al cel, la radiació pot ser més alta del que s'esperaria si no hi hagués. Aquestes gràfiques, tant una com l'altra, el que es presenta és el CMF, és el Cloud Modification Factor, el factor de modificació dels núvols, és el valor relatiu entre la radiació en la situació real, amb núvols al cel, i la que hi hauria si no hi hagués. No? Per tant, evidentment, en general, quan hi ha núvols al cel, doncs els Cloud Modification Factors són inferiors a 1, perquè els núvols, en general, tendeixen a reduir la radiació que arriba a la superfície. També es veu que redueixen més la radiació total, visible, global de solar que la ultraviolada, però destaco aquesta part d'aquí, que és la part en què els valors són més grans que 1, no? I que, efectivament, és, bueno, es mesuren, es detecten amb relativa freqüència. Aquí també hi ha, diguéssim, les freqüències relatives d'aquests casos en què, quan es generen que 1, vol dir que són situacions en què els núvols estan disposats de tal manera que generen més radiació de la que hi hauria si el cel estigués serè de forma bastant instantània. Tenen durades, aquestes instàncies tenen durades curtes, però són qüestions rellevants per temes de, en particular de salut, no? I per les cremades que pot provocar la radiació ultraviolada. Anant a la part climàtica, i afanyem una miqueta més perquè no se m'acabarà el temps, en aquell mateix treball, en aquell mateix discurs del Fonseré, ja, quan ja comença a descriure algunes qüestions, no?, del que es coneix de l'estat del cel o del cel, en aquest cas de la península, diu, la carta de nuvolositat ens mostra clarament aquesta distribució des de la costa del Moro, també és curiós com ho diu, on en un promedi no hi ha sinó un 30% de cel nuvolós fins al País Basc, on la nuvolositat passa del 60%. I també per Catalunya, doncs, parla també una mica d'aquest gradient que hi ha en diferents territoris de Catalunya. Bé, aquí és un resultat d'uns treballs molt posteriors al que ell sabia, no?, fets en un cas d'imatges de satèl·lit, i altres amb reanàlisis o amb dades recollides per un centre, doncs, que recull dades de tot el món, analitzant la climatologia de nuvolositat, efectivament, sí que és cert que depèn de quina font de dades fa servir, doncs, evidentment, en totes elles hi ha aquest gradient tan important des de, diguéssim, el sud-est cap al nord-oest, no? Un gradient que més o menys va del 30% al 60% que ja esmentava aquí, potser no tan marcat com deia ell, però sí que existeix, evidentment, lògicament, aquest gradient, no? Continuat amb dades posteriors i més actuals. Per Catalunya, doncs, també ho diu ella en el seu treball, no? Doncs, com, per exemple, diu com a muntanya, la nuvolositat ve molt condicionada, la mitjana anual, ve molt condicionada pel que fan els núvols d'estiu. I en aquest cas, això agafant dades, per exemple, de la Molina i fent aquests calendaris, no? Amb 30 o 40 anys de dades que vam analitzar, fent els calendaris diaris, doncs es veu com, efectivament, a les zones de muntanya, l'evolució diurna de la nuvolositat, no? Vermelles a primera hora, en blau al migdia, en verd a la tarda, i com especialment als tres mesos de primavera i a l'estiu, doncs aquesta evolució diurna és molt marcada. No? També es veu, evidentment, el tema de que a la plana de Lleida, les boires, doncs, hi ha un màxim de nuvolositat a l'hivern, mentre que a la costa, doncs, nosaltres més o menys en mitjana, bastant homogènia tot l'any, excepte a l'estiu, que hi ha un mínim molt marcat. No? Hem fet més treballs de núvols i també d'insolació. No? Analitzant la climatologia de la nuvolositat, vam donar-nos en compte que potser era més, no sé si era més fàcil, no? Però era més fàcil de fer entendre segons quins entorns científics, analitzant-ho amb la insolació, perquè es considera que és una manera més quantitativa. No? La nuvolositat sempre té aquesta crítica de que és una mesura subjectiva, les octes o les dècimes, etc. No? I per això vam passar treballant també amb dades d'un sèries d'insolació. No? Aquí tenim un mapa d'insolació per la península, per l'altre del seu moment, amb les hores de sol, i de fet volia lligar una miqueta això amb també un altre paràgraf que el mateix Fonseré diu en aquest mateix discurs, no? Parlant de la serenor del cel català, no? Diu que hi ha un gran promedi de dies serens a Catalunya. Diu, la costa en la seva totalitat i a l'interior tot el curs català de l'Ebre i les Canàries de l'Urgell es troben dins la faixa privilegiada de la conca mediterrània on més del 60% de les hores del dia són hores de sol. No? O sigui, ja diu que la insolació a Catalunya, o una bona part de Catalunya, és al voltant del 60%. De fet, en un altre lloc del mateix discurs, encara concreta una miqueta més, i parla de que per a Barcelona diu que llueix un 63% del temps que llueix el sol en base a les fulles de cartulina de l'Alioca. No? Bé, nosaltres això també ho hem reproduït, vam buscar sèries, doncs, de molts anys, en alguns casos, algunes de molt llargues, al Fabra, a Tortosa, a alguna altra Catalunya. I, bueno, i aquí posant les dades, que és una taula que hi ha en un article també, i això és pel període 72.000 als 30 anys, doncs, efectivament, les mitjanes que ens surten d'insolació relativa, doncs, bueno, són potser una mica baixes del que deia ell, no? Ell advocava o deia sobre el 60% per una bona part, sí que ens surt algun punt de 60%,
però, per exemple, Barcelona surt al 57%, una mica per sota del 63% que deia ell. Bé, evidentment, per altres llocs de Catalunya surten valors més baixos. Però bé, només és interessant que ja en aquell moment també hi ha una nota posterior per Barcelona, concretament no seva, sinó d'un altre autor, que dona les insolacions per uns quants anys a Barcelona i estava votant el 59-58%, 60% com a màxim, per tant, molt semblant també a aquest 50% que trobem nosaltres anys més tard, analitzant una sèrie de 30 anys. Hem analitzat també en aquestes recerques doncs, no només la insolació diguéssim, mitjana, sinó també les evolucions. No? I en aquest sentit és molt interessant. És interessant doncs, que vam trobar també per la península Ibèrica, però també per Catalunya, aquest fenomen que es diu el dimming i abiding, no? Aquest fenomen segons el qual el segle passat, mitjans del segle passat, la insolació en molts llocs del món tendia a disminuir i a partir dels 80-85 va tornar a recuperar-se. I això no era degut no només a la nuvolositat, o almenys no només a la nuvolositat o canvis de la nuvolositat, sinó en bona part a canvis amb la turbulència del cel degut a qüestions de contaminació. Això més o menys ara ja està establert, però bueno, fa 10-15 anys és quan es va començar a detectar molts llocs del món i es va analitzar quines podien ser les causes d'aquest fenomen de dimming, d'enfosquiment i després posterior recuperació de la insolació. Josep, hauries d'anar acabant per tindre un parell de minuts, és a dir, per intervencions del públic. Em sembla que em falta molt poc. Per tant, deixa'm... Bueno, aquí és una altra anàlisi que hem fet sobre la tendència climàtica, diguéssim, no? Canvis al llarg del temps, doncs com la nubositat en general a tota la Mediterrània, doncs els últims anys, doncs 35 anys, tendeix a disminuir, poc però a disminuir, i com els models climàtics també marquen pel futur un cert descens en qualsevol escenari, i això és un conjunt de models, marca també totes tendències negatives de la nubositat a la zona de la Mediterrània en general i, per tant, també al nostre territori. Bé, això en quant als aerosols, també un altre tema que ell també esmenta en aquest discurs i parla de que no sabem, diu que hi ha moltes coses que no sabem, tot i que hi ha moltes coses que no sabem, diu ell, també ja comenta, ja parla de la polsa sahariana, estem parlant de fa 20 anys, parla de que ja es coneixia les influències de la polsa sahariana i diu que no se sap la mesura de la transparència del cel, bé, sobre això també hem treballat, la mesura del gruix òptic d'aerosols, i bé, per tant, també tenim, diguéssim, s'ha avançat en aquests últims anys en el coneixement del cel, en aquest sentit també, no? la turbulència. Bé, ja acabo, eh? Ell, en aquest discurs que he anat seguint una miqueta, com a marc de la xerrada, doncs acaba dient, hi ha una secció final que parla de noves orientacions a seguir, i diu, sobre el cel a Catalunya trigarà molts anys a dir-se la darrera paraula. Efectivament, hem passat 100 anys, estem dient paraules, però ni molt menys estem dient la darrera paraula, no? I una miqueta és la nostra idea de seguir treballant, seguir investigant en mans d'aquests projectes que portem ja, com dic, 20 o 25 anys fent, projectes que en diem de la sèrie nuclear, bueno, projectes a l'entorn de la nuvolositat, la radiació, els aerosols i el clima. Deixeu-me, ja sé que passo una mica del temps, però deixeu-me, almenys deixar un moment aquesta pantalla, amb els agraïments, perquè tot això que he explicat no ho he dit ni molt menys, els companys del grup de Girona, en particular amb el Josep González, amb uns quants estudiants de doctorat que han anat passant a fent les seves tesis en el nostre entorn i amb col·laboradors diversos de la Universitat de Barcelona i d'altres centres de tot el món. I, evidentment, també disculpar-me perquè he parlat molt de mi, molt de nosaltres, molt de la nostra recerca, vinculada als núvols, a la radiació dels aerosols, però, evidentment, a Catalunya s'han fet altres coses. No he sigut capaç de fer avui aquest compendi d'altres treballs igualment rellevants que s'han fet a Catalunya. Ho he de dir, he pensat enfocar-ho més en allò que coneixia jo més de prop. Gràcies. Pues molt bé, moltes gràcies. És a dir, estem perfectament encara dintre del temps i potser tenim un parell de minuts, és a dir, per fer preguntes. En Javier Martín Vide pregunta si heu pogut detectar algun efecte durant el confinament del primer estat d'alarma. No hem tingut temps de mirar-ho bé. Sabem que hi ha alguns estudis que han parlat, per exemple, que hi ha hagut la disminució del tràfic aeri en alguns casos o de la contaminació en altres, doncs podria haver-hi hagut alguna modificació, no?, d'algun aspecte climàtic, en particular també del núvols i aerosols, però no ho hem analitzat encara, no hem tingut temps, sincerament. Som un grup petit i no hem tingut la capacitat humana de, per exemple, mirar les nostres imatges del cel en detall i analitzar-ho en detall. Molt bé, jo també voldria fer una pregunta, és a dir, en una de les transparències que has posat, és a dir, sortia, em sembla que era Lleida, el Prat de Llobregat i la Molina, sí. On hi havia, és a dir, la quantitat de radiació en funció del mes, i matí, migdia i tarda. És a dir, si mires Lleida i mires el Prat,
És a dir, les tres gràfiques aquestes en funció de l'hora són pràcticament idèntiques. La de la Molina és completament diferent. Aquesta degut a les muntanyes o...? Perdó. Sí, no és radiació, és núvols. Núvols, perdó. Bé, doncs, hi ha aquelles tres... Perdó, Prat i Lleida són bastant semblants perquè tenen el mínim d'estiu molt marcat, aquest mínim de juliol, diguéssim, molt marcat, però bueno, Lleida és diferent també, si mirem amb detall, ja sé que anem molt ràpid, perquè Lleida es veu molt clar el màxim de l'hivern degut a les boires, vull dir que aquest és diferent, la diferència que hi ha entre Lleida i el Prat, bàsicament. I la Molina és molt diferent, hi ha molta més evolució diurna i es preocupa per les muntanyes, no? L'orografia, tots els núvols deguts a diguéssim, núvols orogràfics o diguéssim, tota la nubositat associada al forçament dels corrents, els ascendents, diguéssim, no? I per tant, els núvols que es creen directament locals, no? Per l'orografia. O sigui, de núvols hi ha de com es diu això, de frontals i de locals, diguéssim, no? Els frontals són, per tot el territori, són relativament semblants. Aquells que es generen per qüestions més locals, d'orografia local o de clima més local, per dir-ho així, o de percussions més locals, doncs són els que marquen aquí la diferència en el cas de la Molina, no? I aquesta evolució diurna tan marcada. Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies. Seguim ja amb l'última contribució. L'última contribució és que és de Sara Figueres, és a dir, i de nou, és a dir, anem a fer un salt dintre d'aquest universalisme de Fontserè. Sara Figueres és llicenciada en física per l'UB, màster en enginyeria sísmica i dinàmica estructural de l'UPC i doctora en ciències físiques per l'UPC. Està especialitzada en geofísica i treballa a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, dintre del camp de l'àrea de geofísica i en l'àmbit de sismologia, risc sísmic, prospecció geofísica i predicció de llaus. Participa també en activitats de difusió i divulgació de la geofísica i de la docència en màsters universitaris. Quan vulgui, Sara, endavant. Gràcies, Joan. Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria agrair als organitzadors d'aquestes jornades la seva invitació a participar-hi. Espero que el tema que us presentaré avui sigui del vostre interès. Com ha dit el Joan, passem ara cap a l'interior de la Terra. Comparteixo. Fent un recordatori breu, voldria mencionar que pel que fa a la sismologia a Catalunya, el dimarts, la conferència dins d'aquestes jornades, en Josep Batlló ja ens va explicar com en Fontserè va impulsar i desenvolupar la sismologia a Catalunya fins a l'any 65, que és quan en Fontserè tenia ja 95 anys. També voldria comentar i recomanar-vos, els que no l'hagueu seguit, la conferència que va fer en Antoni Roca sobre la figura de Fontserè a mitjans d'abril. En aquesta conferència, l'Antoni Roca ens va comentar que l'any 1927, en Fontserè va reclamar la creació d'un institut de geofísica. A l'actualitat, a la subdirecció de Geologia Regional i Geofísica de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, hi ha una àrea de geofísica que tinc l'honor de coordinar. En aquesta àrea està estructurada en tres unitats, la de sismologia i risc sísmic, la de predicció de llaus i la de prospecció geofísica. I en aquestes unitats es realitzen estudis, treballs i projectes per donar el servei de predicció de llaus, el servei de prospecció geofísica i el servei de sismologia de Catalunya, que és el que avui us presentaré breument. Val. Així com hem vist que es poden fer prediccions del temps, no es poden predir els terratrèmols. A l'actualitat no existeix cap mètode fiable per predir els terratrèmols. Aquesta màquina del temps que ens ensenyava l'Eliseu, em costa molt imaginar-me com seria una màquina dels terratrèmols, una màquina que fos capaç de monitoritzar tots els paràmetres que intervenen en la generació d'aquest fenomen sobtat que té l'origen a l'interior de la Terra a unes fondàries de desenes fins a centenars de quilòmetres. Bueno, no he trobat cap gràfic de ningú que s'atrevís a fer una espècie de màquina dels terratrèmols. És difícil imaginar-ho. Per tant, quins recursos tenim? L'únic recurs que tenim és intentar mitigar els efectes dels terratrèmols. Per tant, com ho fem, això? És la previsió, per tant, és conèixer el risc sísmic, fer estudis per saber quina és la probabilitat de patir un dany en algun en qualsevol, per exemple, a casa de Catalunya, quina és la probabilitat de patir un dany determinat en un període de temps determinat
a cada municipi de Catalunya, per exemple. Com ho fem, això? Ho fem fent escenaris de danys, fent combinacions d'estudis de perillositat, és a dir, de quina és la probabilitat de tenir un moviment del terreny, una vibració del terreny d'un nivell determinat, fent estudis de vulnerabilitat i d'exposició. És a dir, veure quin moviment del terreny, quin terratrèmol es pot produir, quin moviment del terreny em donarà allà on estic jo, tenint en compte la distància que tinc, que estic respecte a l'epicentre, quins són els elements que estan en perill, al lloc on jo estic avaluant el risc, i quina serà la resposta d'aquests elements. Això seria el que és la previsió, intentar conèixer quin és el risc sísmic al qual estic exposat. L'altra estratègia que tenim és la prevenció. Com podem fer prevenció? Doncs, per un costat, fent la vigilància i l'estudi de la sismicitat a través de xarxes sísmiques, a través també de sistemes d'alerta i de difusió ràpida de la informació, i també mitigar, desenvolupar o treballar amb estratègies per mitigar els efectes dels terratrèmols, com establint plans d'emergència i de gestió de crisis, amb les normatives de construcció sismoresistent i també en tasques de formació i de sensibilització a la població. Bé, us presento aquí de la història del Servei de Sismologia de Catalunya, que se li diu Sismocat. Es va crear l'any 81, és per llei. L'any 82 el Servei Geològic de Catalunya assumeix les funcions del Servei de Sismologia de Catalunya. Aquest any també, bueno, el Servei de Sismologia de Catalunya ha treballat sempre en col·laboració amb la secció de sismologia del Laboratori d'Estudis Geofísics Eduard Fontserè, de la secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans. A l'any 84, el Servei Geològic de Catalunya publica el seu primer butlletí sismològic. Des d'aleshores ha continuat publicant butlletins ininterrompudament. A l'any 2005, amb la llei de Parlament del 2005, atribueix a l'Institut Geològic, a la secció, al Servei de Sismologia, les funcions de desenvolupar i mantenir la xarxa sísmica i el servei d'informació sísmica i del servei també i els estudis d'avaluació del risc sísmic a Catalunya. Fent un símil o un paral·lelisme en Fontserè, recupero aquesta imatge que ens va mostrar en Josep Batlló, que és una publicació que es va fer a la revista Sant Jorge l'any 65, on en Fontserè proposava tres objectius per l'Observatori Fabra. Una era la contribució a la sismologia mundial i els altres veieu que estan relacionats també amb tot el que és conèixer els terratrèmols del país i els efectes que poden tenir, que han tingut i que poden tenir, i també doncs, treballar per la vigilància, o sigui, el monitoreig a partir de xarxes d'observació, el monitoreig de la sismicitat. Fixeu-vos que avui també hem parlat en... Qui ha estat en... Ara no me'n recordo. Bueno... Ha parlat del que és la sismologia, en Fontserè també parlava d'obrir fronteres aquí amb meteorologia, perdó, amb sismologia, parla d'obrir fronteres a escala mundial. Per què? Perquè les zones dels terratrèmols, dels grans terratrèmols, viatgen per l'interior de la Terra i es registren des de tots els punts de la superfície de la Terra. No les percebem si estem molt lluny, però els instruments sí que les perceben. Aquest registre que us mostro és el registre del terratrèmol de San Fernando de l'any 1906, tal com es va registrar en el sismòmetre de l'Observatori Fabra. Aquestes zones que veieu aquí, aquestes oscil·lacions de diferents freqüències i amplituds, no les vam percebre, però, bueno, nosaltres no hi érem, però no les percep la població, però sí que l'equip, aquest sismòmetre, que és una banda de paper fumat, és analògic totalment, sí que va estar registrant durant gairebé 3 hores. És a dir, això és el registre, la vibració que va haver-hi en el subsol de l'Observatori Fabra durant 3 hores a causa de les zones que anaven arribant del terratrèmol de San Francisco. D'aquí ve l'interès en contribuir a la sismologia mundial, perquè aquestes zones que viatgen per l'interior de la Terra, quan les registrem, sigui el punt que sigui, estiguem a la distància que estiguem de l'epicentre, són com un llibre de viatge, porten informació de totes les capes per on s'han propagat, de si a on s'han reflectit, s'han refractat o s'han difractat i si han atrevessat materials més compactes o més tous, capes més gruixudes o més primes. Per tant, és molt interessant poder registrar qualsevol terratrèmol que tingui lloc a qualsevol punt del planeta, registrar-lo en el màxim d'estacions possibles. Per què? Perquè la interpretació conjunta d'aquests registres ens dona molta informació i és la que ha contribuït a conèixer l'estructura de l'interior de la Terra. Veiem les funcions, els objectius de l'Institut del Servei de Sismologia actualment.
doncs, fent el paral·lelisme, doncs, segueixen sent en la línia del que proposava Fontserè, el monitoratge continu de la sismicitat local i regional, com doncs, mantenir també la xarxa sísmica, mantenir un catàleg de la sismicitat de Catalunya, mantenir un registre dels terratrèmols percebuts i fer analitzar, actualitzar contínuament el coneixement que podem anar, tenint sobre els terratrèmols registrats i els efectes que han tingut aquests terratrèmols. Això és molt útil per poder fer després els estudis de perillositat. També l'altre objectiu és proporcionar informació ràpida sobre els terratrèmols que tenen lloc i que poden afectar a Catalunya a nivell institucional, col·laborant amb els organismes de protecció civil. Hi ha un pla d'emergències sísmiques a Catalunya, que és el Pla Sismicat, col·laborant amb les administracions, també doncs, donant informació a la premsa, als ciutadans, i també fem treballs de vigilància i d'informació i de proporcionar alertes sísmiques per infraestructures de ferrocarrils, el TGV, un terratrèmol que pugui arribar a desviar a desviar una mica la via del tren doncs, per produir descarrilaments. També un altre objectiu és desenvolupar models i estudis de perillositat, de vulnerabilitat i d'avaluació del risc sísmic. Aquella és l'estratègia que us deia de prevenció, de conèixer el risc sísmic, i això és el que s'ha fet en el marc del Pla Sismicat. Un altre objectiu, són els principals, és obtenir, aquest ja ve més orientat en el que us comentava de la proposta de Fontserè de la internacionalització, no? És obtenir dades d'alta qualitat, facilitar l'accés a aquestes dades a la comunitat científica i és comentar-vos que la xarxa sísmica, des de ja fa bastants anys, doncs està... proporciona, facilita l'accés a totes les dades, a tots els registres sísmics des dels inicis del Servei de Sismologia, des de l'any 84, els registres de totes les estacions, a través de serveis webs mundials i europeus. Per tant, hi ha hagut una feina molt important d'homogeneïtzar, de digitalitzar la informació més de l'època de sismòmetres analògics, d'homogeneïtzar tota aquesta informació i adaptar les dades i les metadades als estàndards que ens exigien aquestes institucions. Aquesta és la xarxa sísmica actual de Catalunya. Veieu que les funcions de la xarxa sísmica és conèixer, analitzar i difondre en temps quasi real l'activitat sísmica que té lloc al territori. Aquí veieu que tenim estacions de diferents formes i de diferents colors. Les que són... Els quadrats són estacions de període curt, ja en queden poques. Els cercles són estacions de banda ampla i els triangles són acceleròmetres. Totes elles permeten registrar el moviment sísmic, permeten monitoritzar el moviment que té lloc en els terratrèmols que tenen lloc a Catalunya, amb diferents objectius. I els colors doncs, són de les diferents institucions que tenen estacions al territori i que de les quals rebem també les seves dades i fan part, doncs, també participen també en el sistema de detecció i alerta de terratrèmols. Les que són de color blau són de la xarxa sísmica nacional, és la que la gestiona l'Institut Geogràfic Nacional. És una xarxa no tan densa perquè és una xarxa nacional, llavors a Espanya hi ha com a xarxes regionals la xarxa sísmica de Catalunya i la red sísmica d'Andalusia. I després també tenim estacions del Institut d'Estudis Catalans, de la Universitat Politècnica de Catalunya, de l'Observatori de l'Ebre, i estacions també franceses. Per què? Perquè els terratrèmols no tenen fronteres i és molt important poder disposar dels registres d'aquestes estacions del Servei Geològic Francès i de l'Observatori Midi-Pirinès de Toulouse per poder tenir localitzar i caracteritzar els terratrèmols amb la màxima precisió possible. Un exemple d'una estació sísmica, gairebé totes tenen, una construcció d'aquest tipus. El sismòmetre està dins d'aquesta caseta que veieu aquí. Aquí veieu una visió de dins amb les portes obertes. L'accés es fa una perforació fins a trobar la roca i allà és on es posa el sensor, el sismòmetre, protegit amb una caixa per garantir que està en les condicions d'humitat i temperatura òptimes. Tot aquest sistema s'alimenta amb panells solars. Ja tenim l'antena parabòlica per l'enviament de les dades. En aquesta antena hi ha també una antena GPS. Algunes d'aquestes estacions també tenen els pilars geodèsics, però que fan part també de la xarxa geodèsica de Catalunya. I dins de la caseta és on hi ha les bateries
que són que estan que les carregue l'antena, el panell solar carrega les bateries i hi ha els digitalitzadors. També, bueno, per la forma que té Catalunya i per la importància que els epicentres dels terratrèmols estiguin ben rodejats, doncs, tenim davant de la costa de Tarragona, prop de la plataforma petrolera Casablanca de Repsol, tenim un sismòmetre submarí i aquí, bueno, doncs teniu uns exemples, veieu que una mica perquè vegueu que canvia una mica, no? Ja la instal·lació és més complicada, imatges del seu fondeig, la seva instal·lació, aquest sensor envia les dades al digitalitzador que està instal·lat a la plataforma. Sobre la plataforma també hi tenim l'antena parabòlica que envia les dades al centre de recepció de dades. El centre de recepció de dades de la xarxa sísmica està a l'Institut Cartogràfic i Geològic a Montjuïc, a la seu de l'Institut. Aquí rebem totes les dades sísmiques digitals en continu i en temps real. Això en continu vol dir, doncs, això, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, rebem les dades de totes aquestes estacions, 100 mostres per segon, les tres components. Hi ha 30 servidors dedicats, hi ha dos enllaços VSAT que es van configurar l'any 1999. En el centre de recepció de dades, doncs, tenim una sèrie de panells on podem anar controlant com el funcionament, diguéssim, de les estacions i veient com es mou el terreny a cada un dels emplaçaments de les estacions. Les estacions, els broadband, les estacions, els acceleròmetres. Aquí tenim, que això també es pot consultar a la web, es pot anar visualitzant en temps real també quines durant tot el dia, i es va refrescant cada dia, el moviment a totes les estacions. Estem veient també la informació sísmica que donen altres agències, les agències mundials i europees i l'espanyola. I aquesta finestra ja és de control de tots els servidors i les estacions. Tenim implementat un sistema de detecció automàtica de sismes, que el que va fent és analitzant tota aquesta informació que ens va entrant en temps real, l'analitza, quan es compleixin uns criteris establerts, decideix que això és un sisme, fa una detecció, guarda la informació, calcula la magnitud i l'epicentre d'aquest sisme, guarda la informació a la base de dades automàtica i després tenim una sèrie de programaris desenvolupats també a l'Institut per poder analitzar tots aquests registres dels terratrèmols que s'han guardat a la base de dades i fer càlculs amb totes aquestes senyals sísmiques per, a part de refinar la localització epicentral i la magnitud, doncs obtenir altres paràmetres que són d'interès ja de caire més científic i d'interès també per l'enginyeria sísmica. També aquesta informació de la base de dades automàtica serveix per... Bueno, tota aquesta informació després es publica a la web. També aquesta informació automàtica dels terratrèmols detectats automàticament es publica a una web interna, la web d'alertes. I tenim un sistema també de detecció, de generació d'alert i difusió d'alertes. I ho fa de forma automàtica. Aquí hi ha unes imatges del programari que està relacionat. Per tant, què fem en cas d'una alerta sísmica? Quin és el protocol d'actuació de l'Institut? Tenim aquesta eina que us comentava, aquest programari que es diu Teleavís. Val? Doncs tots aquests events detectats, tots els events que ha detectat el sistema automàtic, els va avaluant. Quan compleixen unes condicions establertes de nivell de magnitud, de qualitat, etc., decideix que és que cal fer una alerta. Llavors ja fa la simulació d'intensitats percebudes, fa tots els càlculs necessaris per generar els mapes que distribuïm amb els comunicats sísmics, fa els escenaris de danys, si s'escau, si és un terratrèmol que pot haver produït danys, i en 3 o 5 minuts ja ens envia, tenim un sistema de guàrdies, no és presencial, però sí que al telèfon rebem un SMS amb una notificació automàtica i urgent amb tota aquesta informació. El sismòleg està de guàrdia, valida el comunicat, es connecta, verifiqui que realment és un terratrèmol, valida el comunicat i contacta amb Protecció Civil. Protecció Civil també ha rebut ja aquest comunicat i actualment el pengem també ja, a l'automàtic el pengem immediatament a la web. En cas de que després, a l'hora de validar-lo, no fos un terratrèmol, el despengem. Total que en menys d'una hora, després ja enviem ja per e-mail un comunicat revisat pel sismòleg de guàrdia, amb tota la... es confirma la informació que ha quedat publicada automàticament a la web. Aquest comunicat quina forma té? Doncs té aquests, us l'ensenyo aquí, és aquesta, per exemple, veiem aquí a l'esquerra, doncs, dona dades del sisme i de la seva percepció. Aquest és un comunicat per un terratrèmol de magnitud 4.2 a l'Alt Urgell i els comentaris que vam posar en aquell moment, els pocs minuts d'haver-se produït el terratrèmol, la informació que teníem, vam posar àmpliament percebut sense danys a gran part de Catalunya, seguit de nombroses rèpliques de magnitud inferior.
vídeo. El comunicat va acompanyat d'aquests mapes que us mostro aquí, un mapa d'intensitats, un mapa de valors màxims d'acceleració a les estacions, en els llocs on hi ha les acceleracions sísmiques, per tant, és en punts de Catalunya on hi ha les estacions, i un mapa de valors màxims de velocitat. Tota aquesta informació es lliura per correu electrònic a Protecció Civil, a l'administració i als mitjans de comunicació. També està disponible a la web i al Twitter. En cas d'un terratrèmol que pugui haver produït danys, la informació que us mostro aquí ja no es fa pública, sinó que s'envia a Protecció Civil. Aquí és un exemple d'un escenari de danys per un terratrèmol fictici de magnitud 5.5 amb epicentre a la Cerdanya. Es fa, com he comentat abans, tota aquesta simulació d'intensitats percebudes, però a més es fan uns escenaris de danys i es generen aquests mapes. Es generen escenaris de danys a la població i als edificis. Per tant, en aquests escenaris es dona informació gràfica i amb taules de detall, municipi per municipi, dels edificis que poden haver quedat inhabitables, els edificis que poden haver estat col·lapsats, les persones ferides, lleus, ferides greus, persones víctimes mortals. És tot un escenari, però la Protecció Civil, immediatament després del terratrèmol, rep tota aquesta informació. La xarxa sísmica també ens permet conèixer quina és la sismicitat de Catalunya. Aquí us mostro un mapa de sismicitat de Catalunya des que vam fer el primer butlletí, que era l'any 84, fins l'any 2019, que és l'últim butlletí que tenim revisat, el del 2020 sortirà en breu. Veiem, aquest mapa també ens el va ensenyar el Josep Balló, la sismicitat es concentra a Pirineus i zona costanera, tant la zona litoral emergida com submergida. Tenim epicentres, els colors i la mida dels epicentres, aquí tenim l'escala de magnituds, i hem posat sobre aquest mapa també els terratrèmols històrics principals que han pogut estudiar i que han produït danys a Catalunya. Tenim el sisme de la Ribagorça de l'any 73, que va tenir una intensitat epicentral de 8-9. Després aquí tenim tota la sèrie sísmica del 1427-28, que s'inicia amb el sisme d'Amer, el sisme d'Olot, i acaba l'any 1428 amb el terratrèmol de Camprodon. Tots aquests terratrèmols van tenir intensitats epicentrals de 8 i 9, amb un miler de víctimes mortals a Catalunya en aquesta època, i el sisme de Cardedeu del 1448. Aquí també en aquesta gràfica us mostro un dels estudis que fem ja amb tot el catàleg que tenim de terratrèmols. Doncs veiem que a Catalunya, en mitjana, hi ha uns 5 terratrèmols, aquí al període de recurrència, amb anys, hi ha uns 5 terratrèmols de magnitud 3, hi ha uns 2 terratrèmols de magnitud 5, uns 2 terratrèmols de magnitud 4 cada 5 anys, hi ha un terratrèmol de magnitud 4,5 cada 8 anys, un terratrèmol de magnitud 5 cada 30 anys i un terratrèmol de magnitud 6, ja l'esperem, l'estudiem ja per amb una recurrència d'entre 500 i 1.000 anys. Amb els estudis que s'han fet posteriorment d'aquests terratrèmols històrics, s'atribueixen unes intensitats de 6,5 en el terratrèmol d'aquest del 1428. Fent una extracció del mapa, terratrèmols de magnitud més gran o igual a 4, que són terratrèmols que ja poden produir danys, els del voltant de 4 són danys lleugers, però a magnitud 5 ja podem començar a tenir danys importants, doncs de tot el catàleg, des de l'any 84, tenim els que us mostro en aquesta gràfica. N'hi ha una vintena i dels quals n'hi ha un parell de magnituds entre 5, 5 i mig, n'hi ha diversos entre 4 i mig i 5 i la majoria són de magnitud entre 4 i 4 i mig. El darrer sisme que hi ha hagut a Catalunya amb danys va ser el Ripollès l'any 1204, a la mateixa zona del terratrèmol destructor del 1428, que aquell havia tingut una intensitat epicentral de 9, va tenir una magnitud de 4, una intensitat a l'epicentre de 5. A Barcelona es va percebre amb una intensitat de 2, estem més lluny, per tant els efectes s'atenuen, i va tenir més de 800 rèpliques. El darrer tsunami que hi ha hagut a Catalunya va ser l'any 2003, el va produir un sisme que va tenir l'epicentre a la costa d'Argèlia, la magnitud d'aquest sisme va ser de 6.8, i es van registrar onades de fins a 2 metres a les Illes Balears i onades de 50 centímetres a l'Estartit. He comentat que és molt important saber l'abast i els efectes que tenen els terratrèmols. Aquí recupero el llegat d'Alfons Seré, amb aquest llibre de la sismicitat de Catalunya que ens va presentar ja en Josep Balló fa un parell de dies, i també tenint en compte aquest tàndem que ens ha comentat
avui en Francesc Nadal, entre Fontserè i Iglesias, doncs també hi ha aquest llibre, que és una publicació pòstuma, des de l'any 71, és pòstuma al Fontserè, de la recopilació de dades sísmiques a les terres catalanes entre l'any 1100 i 1906. Tota la informació que hi ha en aquestes publicacions i altres que hem anat trobant ha estat molt d'una utilitat molt gran per elaborar l'Atlas Sísmic de Catalunya i per elaborar i fer aquest llibre dels terratrèmols de l'edat mitjana a Catalunya que vam publicar fa ja uns quants anys. Pel tema també de conèixer la base i els efectes dels terratrèmols, recupero també el que ens va ensenyar en Josep Batlló. Com es feia a l'època d'en Fontserè? Es feien enquestes a la població quan hi havia un terratrèmol, se'ls feien enquestes per veure com havien percebut el terratrèmol i quins efectes havien observat sobre el terreny i sobre els edificis. Eren enquestes d'aquest tipus on es descrivien les observacions. A partir de la interpretació d'aquestes enquestes s'assignava un valor d'intensitat a cada lloc on s'havien, bueno, es feia estadísticament, però de cada població on es tenien dades i es feien aquests mapes d'isosistes. De vegades la realització d'un mapa d'aquests no es feia fins al cap de mesos i fins i tot anys després que es produís el terratrèmol. Actualment, com ho fem? Actualment, a la pàgina web tenim una pestanya on, en cas de percebre un terratrèmol, s'accedeix a una enquesta que és molt ràpid d'omplir perquè és anar posant creuetes, s'han anat preveient tots els possibles casos i al final de l'enquesta hi ha uns gràfics on la persona que l'ha omplert selecciona el gràfic que identifica més la situació en la que s'ha trobat. I immediatament podem generar aquests mapes també d'intensitats, de percepció del terratrèmol. Això ara ho estem acabant de treballar, però ja cap a final d'any, us ho ensenyaré al final de la xerrada, això es farà automàtic. També estem treballant amb una eina per interpretar automàticament totes aquestes enquestes, assignar ja un índex de percepció, fer el tractament estadístic i poder, en aquests pocs minuts després del terratrèmol, tenir mapes d'aquests tipus d'isosistes que s'aniran refrescant a mesura que es vagi rebent enquestes noves del mateix terratrèmol. Sara, et falta molt? No, no em falta gaire. Perfecte. Què tinc, 5 minuts? Sí, va, diguem que sí. Val, aquí us deixo l'interès d'avaluar el risc sísmic. Us comento que l'Institut ha treballat durant més de 10 anys en la realització dels escenaris de danys i en l'avaluació del risc sísmic a cada un dels municipis de Catalunya. Dóna suport a les diferents administracions i als professionals en l'avaluació del risc sísmic i en la seva mitigació. Avaluem el risc per tenir consciència de quin és l'impacte dels terratrèmols, per identificar quines estructures són més vulnerables, per impulsar el desenvolupament de mesures de reducció de la vulnerabilitat sísmica i per contribuir en l'elaboració i a la revisió dels plans d'actuació com hem fet amb el Pla Sísmicat. Aquí hi ha un exemple dels resultats que hem obtingut en l'avaluació del risc sísmic de Catalunya, els resultats de la perillositat, quina és la intensitat que es pot percebre en cada municipi de Catalunya tenint en compte un sol mitjà i tenint en compte els possibles efectes d'amplificació del sol, quina és la vulnerabilitat, una classificació dels edificis de tots els municipis de Catalunya en funció del tipus de vulnerabilitat que proposa la normativa europea, una distribució de quin és el dany esperat a cada municipi i quins són els efectes d'aquest dany sobre els edificis i sobre les persones. El Pla Sísmicat, aquí hi ha un resum, s'aprova el 2003, hi ha una última revisió el 2014, estem ara treballant en la següent revisió, hem participat en l'elaboració i les revisions d'aquest pla, hem donat suport i donem suport a l'elaboració dels plans d'emergència municipal i l'Institut és el coordinador del grup d'avaluació sísmica del Pla Sísmicat i dona també suport al grup d'intervenció per l'avaluació de danys en edificis. D'un projecte recent que estem transfrontaré, una de les eines en què estem treballant és en millorar tots aquests sistemes d'alerta i de difusió ràpida de la informació en el sentit de generar aquests mapes que us he comentat de sacsejada del terreny de forma automàtica i que es vagin refrescant cada vegada que es va recollint informació de testimonis. Aquests mapes són fer escenaris de danys també automàtics i difondre'ls ràpidament. Aquests mapes de moviment del terreny els superposem amb els mapes de vulnerabilitat i podem tenir informació de quin és el dany que ha produït el terratrèmol i la difondrem amb un resum d'aquest tipus. També dins d'aquest projecte s'està treballant en un formulari per donar suport a les persones que després del terratrèmol, els experts que van sobre el terreny a identificar els danys
avaluar els danys que han tingut els edificis per poder identificar per poder decidir el nivell d'habitabilitat d'aquest sisme, de l'edifici. Aquest formulari s'implementarà dins d'una web. Bueno, una reflexió final, que és una mica ja tot el que us he anat dient. Sí que d'aquí afegiria que l'Institut continua sent avui en dia un dels pocs organismes d'Europa que proporcionen escenaris de danys automàtics en les alertes a protecció civil. Això és un exemple de previsió i prevenció. És Alaska, és una zona on hi ha una falla i s'hi va construir un gasoducte. Per tant, aquí es va fer un estudi previ de previsió per veure quin era el moviment del terreny màxim que podien esperar en aquesta zona a causa d'aquesta falla. I una tasca molt important de prevenció, ja que es va construir un element que en principi era vulnerable, doncs se li van posar unes rodes en aquest gasoducte sobre una via. L'any 2002 va haver un terratrèmol de magnitud 7.9, i no va passar res, val? És a dir, la gasoducte es va desplaçar i es va evitar, doncs, incrementar el risc. Aquí veiem com es va mitigar, diguéssim, el risc, no? Ja que no es pot predir. I un exemple de prevenció que hem de recordar sempre, que és la informació a la població, és un exemple de simulacres a les escoles de Japó. És molt important que ja des de petits tothom conegui el fenomen, sàpigui com actuar abans, durant i després i estiguin preparats. Bé, i ja acabo amb els agraïments. Aquestes són les persones que formen part de la unitat de sismologia de l'Institut. El cap de la unitat és en José Antonio Jara. Hi ha sismòlegs a l'equip, el Josep Balló, la Tani Frontera, en Pere Valls. Hi ha també la Genera Irizarri, que és enginyera de camins, experta en enginyeria sísmica i en estructures. I hi ha també enginyers de telecomunicacions, enginyers electrònics, enginyers informàtics, que són els que estan darrere de tots aquestes, de tot el que és la recepció de dades, les alertes automàtiques, els escenaris de danys. Tenim també l'Antoni Mercè i l'Àlex Elvira, que són les persones que estan a l'equip d'instrumentació, són els responsables del funcionament de les estacions, de la xarxa sísmica, de la xarxa geodèsica, de la xarxa de sensors de sòls, de les xarxes que tenim que té l'Institut de control dels riscos geològics, de subsidències del terreny i d'esllavissades, i també fan manteniment de les estacions meteorològiques d'alta muntanya. Avui, quan hem fet la foto, ells dos estaven treballant a Montserrat, s'han connectat amb el mòbil i han pogut participar en aquesta foto de família. Això, en temps de Fontserè, crec que era bastant impensable. Aprofito per agrair a tot l'equip i agrair-vos a vosaltres la vostra assistència. I si hi ha preguntes, doncs les que vulgueu. Sí, moltes gràcies. Realment han sigut 5 minuts. Sí. La Eva Oriol pregunta si es fan servir dades de satèl·lit per estudis sismològics. Es fan servir dades de satèl·lit per mesurar deformacions del terreny. Estudis, sí, orientats ja al que és la perillositat, no? O veure, sí, es fan servir. Es fan campanyes, va haver una època que eren, sí, hi ha campanyes, de vegades de caire més local, per poder tenir dades de deformacions del terreny. I és molt interessant, després d'un, si es va fent un monitoreig continu, poder tenir dades abans i després del terratrèmol per veure com s'ha deformat el terreny. Però de cara a la previsió, a la predicció, s'està estudiant si poden ser d'utilitat per la predicció de les terratrèmols. Parla de la interferometria SAR. Sí. És això? Són tècniques. També, sí. També són tècniques interferomètriques amb dades satèl·lit de terra o d'aire. La SAR, sí, sí. De terra o des de l'espai, sí. Bé, doncs perfecte. Moltes gràcies. Ara donarem la paraula a Alícia Casals, que és la presidenta de la secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, a qui personalment jo vull agrair, és a dir, el que hagi entomat l'organització d'aquestes jornades, és a dir, i reconèixer, és a dir, la feina que ha fet la secció per tindre tot això llest i a punt. I el fet d'haver-nos deixat a nosaltres, és a dir, participar en la seva organització. Endavant, Alícia, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Bueno, els mèrits són vostres, eh? De fet, per nosaltres, bueno, per mi és un plaer poder-ho avui estar aquí amb vosaltres. Llàstima que no he pogut estar a totes les sessions perquè s'ha vist un ventall molt ampli de temàtiques al voltant dels temes de treball de Fontserè, no?
I per la secció era molt important també que en l'any del seu centenari doncs, hi haguessin actes per recordar-lo i per, de fet, com s'ha parlat aquí moltes vegades, del seu llegat doncs, que arribi i que ens n'adonem o que siguem tots més conscients perquè potser veiem amb ell aquest ventall tan ampli no? entre astronomia i meteorologia, mentre que ara tots estem molt més especialitats i una mostra és totes les persones que heu intervengut, que també us hem d'agrair molt doncs, que hi hagueu participat per poder-li per poder fer aquestes jornades. Les jornades, clar, té una doble intencionalitat, no? Una és realment els coneixements aquests tan amplis que ens heu exposat entre tots i, per tant, és una manera d'entre tots aprendre, no? Aprendre coses doncs, que no havíem percebut de la manera que hem pogut constatar avui. També les implicacions que la tecnologia, les comunicacions no? han anat permetent a l'evolució i com ens han afectat a la nostra vida. No? S'ha parlat de l'aviació i els models matemàtics i com podem preveure el temps, etcètera, etcètera. Però, a part d'això, clar, és retre un homenatge a una persona que tot això ens ha ajudat no? a conèixer una mica més a Fontserè com a persona, com els temes que ha fet, i que són persones, ell com altres, que han tingut una gran implicació, no? tant en els aspectes científics com en la implicació en el país. No? Per nosaltres, com a Institut d'Estudis Catalans, ha sigut un honor, i especialment en la secció de Ciències i Tecnologia, un honor haver-lo tingut, i a més com a president de la societat que llavors era de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques. No? I, per tant, doncs, reconeixem no? que hem tingut persones que han deixat una petjada important i un llegat, com es comentava. Doncs no, ja deia, no és només aquest coneixement que ens ha portat, sinó doncs, veure les persones que han fet i els efectes, no? perquè tot el que ha fet, el desenvolupament del servei meteorològic, la llavor potser no? de crear l'Observatori Fabra, ara tenim el LEGEF que porta el seu nom una mica per tot això, i la tasca que s'ha fet en tot aquest temps, no? I fins i tot en èpoques molt difícils de recollir totes les dades que s'han anat fent, que han sigut un valor no? que tenim per tenir la història i per fer aquests estudis. No? Estudis que especialment ens importen ara, no? en l'època que parlem tant del canvi climàtic i que és la preocupació mundial quasi número 1, doncs és important posar-ho de manifest i de relleu. Doncs sense més, no? que ja portem dues llargues jornades, agrair-vos sobretot a el Joan i la secció, la Societat Catalana de Física, la Societat Catalana d'Història de la Ciència de Ciència i la Tècnica i l'Associació Catalana de Meteorologia per la seva implicació i, evidentment, a tots els que heu participat, els ponents especialment i els assistents, que són els que també donen sentit a que organitzem actes com aquests. Doncs, sense més, i en nom de la secció, moltes gràcies a tots i que seguim podent reconèixer persones com l'Eduard Fontserè. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom.